passa, maldecaps? Bon dia des del cau de les Raboses. Així estic ara barallant-me en les ciprerets. Veieu els que els que estic in progress ahí. Per anar descopant-los, anar tallant-los perquè estan massa alts i fa molt de vent. Ja vaig començar l'altre dia. Mira com està quedant. He veat ahir una bona... Així és que m'interessa, sobretot, perquè m'entre el sol ahí, a l'hortó. I si no, entre les rosades que va veure l'altre dia i que no li pega el sol, l'horta ressentix. I així necessita que hi hagi sol. I després també pel tema del veïnat, que no caiga cap de tros i baix. Ahí tinc la montonada d'això, de tot el que he tallat. Ahí encara ho ha de refinar una miqueta més, ahí dalt. Veieu? Però és on tinc el compost. I en fi, este dissabte és això. Mireu així on tinc ahir els alls. Ahí de cine, tota la taula, vaig estar arrencant tot el citró que s'havia ja secat, però encara no he pogut fer el mateix. No he pogut fer el mateix en... així, en les cebes. En les cebes. No sé si es veurà per ahí. Sí, sí que es veu. Les cebes per ahí. Ahí, més o menys, ahí estan aguantant. L'altre dia vaig regar una miqueta. En fi, tinc el nasaó. Però, ja vos dic, així el que interessa és això. Anar descamotxant, anar llevant, i ja veurem què faig això. Si això ho triture tot, acabe cremant-ho, no ho sé. Veieu? Hi ha més faena que un tonto, sí. Així és on tinc jo la torba, compost, que diuen ara, o compost. Veieu? Ahí. I vaig quedar més o menys per ahí. Mireu també, les faves estan de puta mare. També tenen el citró per ahí, però bo, estan bé ahí. També estan molt, però que molt bé. Si seguim, estava ahí mostrant-vos. Veieu? I les oliveres també ho han agraït. El fet que els pegue el sol, també. Mireu-les, que les vaig decimalar. Ahí hi ha uns cops un poquet altets, però bo, igual dona. I donar-los la forma que han de tindre en un futur, perquè entre la potra i tot, mireu el blat com va progressant. Ahí, taules ahí de puta mare, mireu ahí els cavallons estos ahí van guai, però que molt bé. I si recordeu, tenia la taula eixa ahí, que la tinc en guaret, i li vaig posar el fals. Que guai que està, ara que no se'm veig a mi l'ombra. I va tirant cap amunt. Veieu? Això. I això, que estàvem comentant. Això també ho ha de refinar per dalt. Encara que és més grossos, veieu? L'he posat així. I ja veiem, ja veurem què faig, però que falten això per refinar. I després també em tocarà ja rebaixar també que tinc allà. Que també ja volia fer-ho avui aquest matí, però què collons, mireu tota aquesta línia, aquesta renglera de ciprés, tot això és meu, que dona mireu com tinc ahí de citró. Si estan també les palometes, no sé si les veureu. Clar, avui ha sigut un bon dia, dissabte 11 de gener, no sé si ho veuran les abelletes, no sé si ho veurà, els meneges, però que sí que ho veurà. Totes estan boges carabasses amb aquesta flor. Oliveres, que aquestes també el fem, que xules que estan. Bueno, això ja ho va veure l'altre dia. Això és una cerolera que tinc ara, ahí està descansant, les ceroles, les sorolles, que es diu en el català estàndard. I el que vos comentava, vull dir, això és el que em tocarà també refinar, perquè també li fa ombra a la vinyeta, veieu, com a mínim la primera camà, i clar, vull que li pegui el sol, i per tant tot això també vull pegar-li una bona rebaixada fins a l'altura del filat. O sigui que ahí tinc biomassa a més no poder. Vaig estar fent això, vull dir, podar la vinya, i ara vull provar de fer-les en creu. Veieu? He deixat una serment cap ací i una altra cap allà, per provar de fer-ho en forma de creu. És que no vull, l'ombra que projecte jo,
Això, bueno, que es veu. També així el citró ahí a punta pala, i si seguim per així, doncs, que estava comentant-vos de ciprés, tota l'ombra de ciprés, les oliveres que vaig decimalar l'altre dia, mira com està plener de citró, de no poder, vida a tope, però ho llauraré, vale? Això ho llauraré, tiraré el fem a cadascuna de les soques i ho llauraré. I això, veieu, tota la filera de ciprers que vull rebaixar entre ara i abans de març, perquè clar, d'ací a març vull fer el que estava comentant, vull dir, rebaixar tot això, tirar fem a les soques de les oliveres i llaurar-ho, ja preparar bé l'any que ve, perquè les oliveres, mireu, ahir estirant el coll amunt, clar, buscant la claror, estirant el coll amunt, volen sobrepassar a ciprers, jo som més alt que tu, i clar, que en 4 o 5 anys, sí, 4 o 5 anys que no els toque, mireu, i el tall que vull fer és, ahir, més o menys ahir al filat, des d'ahir, crec que sobra, és més del doble que sobra. O sigui, que tinc així faena per a no avorrir-me. I això és un poc el plantejament que estic tenint aquestes setmanes, faenes de manteniment, veieu, perquè sí, faenes de manteniment, en definitiva. L'horta està tranquil·la, està bé, en el sentit de faves dic, el favar, ahí està bé, el blat també, els alls, les cebes, sí, podia arrencar tot el citró, però ara cara al dilluns, per exemple, diuen que tornen a vindre les gelades i tot això. Doncs sempre es guardarà alguna cosa, no? M'espere al màxim per a aclarir els solcs, els cavallons i en pau, la tauleta, en definitiva. I mentre no comença la campanya forta, per dir-ho d'alguna forma ja, el tema de l'horta, vale? Que a partir de l'abril, finals d'abril, o cap a festes de mudo i a maig, és quan comencen tots ahir a plantar tomaqueres i de tot, doncs dedicaré a aquestes faenes de manteniment. I això és el que hi ha, enteneu? O sigui que, això que diuen, que si t'avorreixes, si no tens faena, Déu te'n dones. Crec que més veu la tapadora del mòbil. I això, sí, la perera aquesta, que també us he parlat alguna volta sobre ella. I això, el vinet per ací. En fi, no sé, ja està. Deixem ara sí, ara, com al tallar això és l'alt de Turballos que es diu. Us mostraré com ja estan tallats i tot. Mira, ja, un cabrera ahí, la mítica Serra Mariola, I això, i amb això em despedisc. Bo, que tingueu bon cap de setmana i anem avant. Ala va, seguim!